Bueno, aquí veiem Besalú, veiem allà també l'estelada, veiem les senyeres allà al final. Que maco Besalú, que maco que és Besalú. Ben, aplaudiu, aplaudiu. Fico pausa. Un moment, no puc ficar pausa perquè he fet un vídeo de 30 segons i és una merda, penjar un vídeo només de 30 segons. Que s'esperi la nòvia d'aquí un minut i ficarem pausa. Aquí veiem Besalú. Que maco Besalú, la veritat, eh? Que maco. Oi, quina barbaritat. Quina barbaritat. Quin orgasme. Veiem allà les casetes. Ara veurem a veure què miren aquesta gent. Això que és un riu o què és això exactament? Va, home, la presentadora, que no parla. No, jo no presento. Home, hombre. Jo estic de vaga. Jo avui estic de vaga. Bueno. M'estava tragant el xicle. Bueno, va. Això sí. passa per parlar amb el xicle. Va. Jo m'anota des de Besalú. Aquí veiem... Aquí veiem Besalú. Besalú, visca Catalunya. I allà veiem l'estelada.